Què li poso? Una paperina. Perfecte, ara mateix. Aquí té. Sí, gràcies. Quan és? Seran 3:30. Mai no ha existit entre els homes cap invenció tan nefasta com els diners. Els diners destrueixen ciutats. Treuen els homes de les cases. Els diners ensinistren el seny dels homes honrats i el fan per caçar afers indignes. Han ensenyat els homes a ésser malfiats i a realitzar tota mena d'actes impietosos. Bé, doncs, què del canvi? El Teatre de la Perla 29 ha entrat a la teva vida. Ja és hora que entris tu a la seva. Fes-te soci de Soc Perla. Amics de la Perla 29.